normal. De moment no m'han entrat, però per porto els pantalons així i mira, de ben com pues no entren, però és bastant normal. Per si mala foto, que no se te porti per davant. Espera que vaig, jo ja creuo. Jo creuo, cuidao, per les roques ho dic. No està massa bé, tampoc. Però bueno, que tampoc no està massa bé. Bueno, hi ha algun tramet, aquí hi ha algun tram que es pot baixar. Però hi ha d'altres xungos. La muntanya baixa amb mi.
Sí. Et faràs mal al cul al final, eh? Enganxaràs alguna roca fixa i veuràs. Que enganxaràs alguna roca fixa i et faràs mal. Que passo, que surto d'aquí. Esperem un moment. Va, que t'estic gravant. Va, que t'estic gravant. Fes algun salt. Que és broma, eh? Molt bé, molt bé. Ja ho tenim, això. Sí, aquí està més fumut. De pedra o quan hi ha poca. Això, quan hi ha poca, te la fots. Per això?